De esta presentación del Memorial Miquel Torret. We are going to the beginning of this presentation. For the first time you're here, no? Yeah. You come from very far and this is the first time he's here. Bienvenido, profesor africano. Usted es el representante de Argentina, ¿no? Sí. Bueno, no haremos toda la traducción porque somos poquitos y tenemos prisa de hambre, ¿no? Pero es una gran satisfacción. We are very glad to have you here in this velódromo. È la 18ª invece che si fa questo concorso e forse è la più importante da tutte. Siamo tanti contenti di avere questa buona partecipazione. C'è una novità rispetto all'anno scorso con l'orario, le spiegherà il direttore tecnico. Aquí tenim el senyor Joaquim Vilaplana, que és el president de la Federació Catalana de Ciclisme. Esperem també el senyor Francesc Tubau, que és el director del velòdrom, hi ha el Xavi Ràfols, que és el coordinador de la pista, y la Marta Vilajosana, directora de tecnica. Sapete bene, sono Xavi Ràfols e Marta Vilajosana, i rappresentanti di tutto questo che è stato il grande sforzo per fare questa corsa. The people have made a big effort to reach to this competition, y por eso estamos muy contentos de tenerlos junto a nosotros, igual que la importante representación que nos viene, ¿no? Bueno, pues para entrar en detalles, quizás que somos pocos, pero vamos a hacer un poco de ruido, ¿no? Les voy a pedir un pequeño aplauso para los primeros personas que van a hablar, como el señor Joaquim Vilaplana, presidente de la Federación Catalana de Ciclismo. Gracias. Bon dia, buenos días, buongiorno, good morning. Avui us presentem la prova en pista més important que organitza la Federació Catalana de Ciclisme. Per nosaltres és una de les proves estel·lars de l'any. També estem molt satisfets perquè aquest any, en aquesta edició, la número 18, hem aconseguit el que buscàvem en darreres edicions, o sigui, completar una gran prova amb molta participació, i també estem satisfets perquè hem arribat al Memorial Miquel Torret, a la seva edició número 9, i volem aconseguir-ne moltes més. De fet, és un trofeu, és una competició, és un memorial que està per sobre de la categoria per la que està catalogada, per la UCI. Estem aconseguint molt bona participació i nosaltres hem pensat aquest any incrementar els premis a tots els participants en agraïment per la confiança que ens venen donant a les últimes edicions. Penseu que és una classe 2, però en realitat com a premis està al nivell d'una classe 1, i esperem en properes edicions poder donar el salt i tenir el mateix nombre de participants que hem tingut aquest any. Molt satisfets per la participació, perquè el que dona prestigi, així ho entenem des de la federació, és que els participants vulguin venir aquí al velòdrom d'Horta, un velòdrom que és molt ben valorat per tots els pistes, i és un velòdrom, a més, que des del punt de vista de la federació estem satisfets que la UCI any rere any ens feliciti per l'organització. Doncs tenim velòdrom, tenim organització, tenim participants, que volem més, o sigui, és el que pretenem. Jo donaré la paraula a les persones que han fet possible que l'edició d'aquest any sigui la millor edició de totes les que venim fent des de l'inici. Llavors, tant la directora tècnica, la Marta Vilajosana, com en Xavi Ràfols, com a coordinador de l'especialitat de pista, han fet una gran feina, molt valorada per tots nosaltres, i el resultat el tenim avui aquí i el gaudirem aquesta tarda i durant tot el dia de demà. I això és l'únic que us volia dir. Els dono la paraula amb ell. Mr. Vilaplana is very proud to receive you for this race. It's an event of class 2, but the amount of the prizes are of the first level. He is trying to increase more for the next years the amount of the prizes. He's very proud because this year we are receiving a very good participation. We have a good velodrome, very well valorated by everybody, who was inaugurated in 1984. The organization and the participation, that is more or less it has. Bueno, aquí la palabra, señor Vilaplana. Donar la paraula a Xavi.
Sentirem ara el senyor Francesc Tubau, que és el director del Velòdrom. I que... Francesc Tubau, he dit? Sí. I que, bé, yo quería preguntar, ¿qué representa para usted, para la organización que representa la organización de este evento? Bé, nosaltres com a Velòdrom sempre hem dit que el Velòdrom hauria de tenir més proves com aquesta en el calendari anual, bàsicament perquè al final és un Velòdrom olímpic, és un Velòdrom que, a més, com ha dit el president, està molt ben valorat per les pistes i per tant ens agradaria que la ciutat de Barcelona fos probablement la prova més important, però sí que n'hi haguessin més en el calendari per poder aprofitar la potencialitat d'aquesta instal·lació. Nosaltres realment estem molt contents que sigui un èxit, que realment a veure si a més aconseguim que la grada tingui un aspecte xulo, que els aficionats vinguin, que realment disfrutin d'unes modalitats que són molt atractives per la seva espectacularitat i que tant de bo això tingui continuïtat amb més proves internacionals en el calendari dels propers anys. Va haver intent aquest any, malauradament no va poder sortir, però la intenció de la instal·lació és que el Velòdrom sigui un velòdrom de referència i que realment cada vegada tingui més activitat de pista, que és el que tots voldríem. El director de Velódromo señala que está muy satisfecho con la organización de esta prueba, pero desearía, ha empezado con ello y ha acabado diciendo, que pudiesen haber más acontecimientos de este nivel para darle un mayor rendimiento a las posibilidades de este velódromo. Desea al mismo tiempo que, junto con el éxito de participación, también pueda acompañar el de público y el de seguimiento. Pues ahora entramos ya en los aspectos técnicos, que es lo que interesa, y comencem per al Xavi Rafos, que és el coordinador de pista, y la primera cosa que le preguntarem, lo que le vamos a preguntar es la sorpresa del cambio de formato, en que el calendario es ligeramente distinto de años anteriores, en 2 días. Señor Rafos. Bueno, este año hemos intentado hacer la carrera más cómoda para los corredores, para la organización y más espectacular. Entonces hemos cogido dos jornadas, viernes y sábado, con lo cual tenemos que el sábado haremos las americanas, serán pruebas ya de formato largo, de 1 hora de competición, en femenino y masculino, y al día siguiente haremos el formato de Omnium y de velocidad y Keirin que siempre hemos realizado. O sea, que sea la primera edición con 2 jornadas de competición. La differenza che spiega è che quest'anno faremo le prove all'americana il primo giorno, questo pomeriggio, più di meno 1 ora, e per domani resteranno le altre, l'Omnium, velocità, Keirin. Have you understood? Today is the first day. The first time we are the competition in 2 days. The first day with the Madison events, women and men, more or less 1 hour. And for tomorrow there's the other races, Omnium, speed, kilometer, etc. I després també volem agrair molt la repercussió que ha tingut aquest esdeveniment, perquè tenim representants dels 5 continents, o sigui, tenim gent de Nova Zelanda, tenim gent de Sud-àfrica i de la part també tenim Argèlia i Egipte, després tenim gent de Nova Zelanda, tenim corredors també d'Àsia, tenim Uzbekistan no ha pogut venir perquè no han aconseguit el visat a última hora, però tenim el Kazakhstan i Laos, i també tenim representants d'Amèrica, tenim gent del Canadà, d'Argentina, de Colòmbia, o sigui que i Europa, evidentment, que és el més assequible per poder venir. No sabem si això és motivat perquè el Mundial de Pista és d'aquí poc a França, però el que sí que ens agradaria és que l'any que ve també tinguéssim representants dels 5 continents i que mantinguéssim una miqueta aquesta participació de grans països, que és el que Barcelona crec que com a puntera de l'esport en general, a nivell mundial, es mereix.
Signor Raffles, contento perché abbiamo la partecipazione di corridori di 5 continenti, da Nuova Zelanda, Sudafrica, Egitto, tutta l'Europa, America, e considero che una città come Barcellona, con questa tradizione, merece bene questa buona partecipazione. Pensa che forse la prossimità dell'avventura mondiale in Francia forse ha fatto venire più partecipanti, e questo è quello che pensiamo. We are very proud with all this big participation. We say to ourselves the 5 continents, and then maybe it can be because we are very, very close, no? 2 weeks or 3 weeks for the next World Championship in France. Maybe that has been the opportunity to receive more cyclists. Welcome and thanks all the riders of the world. I studied English 40 years ago Bé, Marta Vilallosana es la figura tras la cual todo el mundo va a recurrir y la que tiene que pensar entre las cosas, en los viajes, en las personas, en los distintos acontecimientos y que no falle ningún detalle. No lo he hecho para nosotros dos, pero yo creo que la Marta también, en reconocimiento, merece el aplauso que les voy a pedir que le den. Y va a acabar presentándonos a 3 corredores que... Marta es olímpica, Ay. Y vencedora de esta Olympic woman. que has vist professional Bon dia a cycling. tothom, moltes gràcies per ser aquí. Sobretot gràcies a tots els protagonistes que ompliran el velòdrom, perquè sense ells, sense els ciclistes, això no tira endavant. O sigui que gràcies a tots els ciclistes. Jo us parlaré, abans de presentar els 3 protagonistes que tenim aquí avui, us parlaré una mica de la participació que tenim. En les proves de Madison tenim, així com a favorits, Eric Martorell, que farà parella amb Jaime Romero, amb el basc Jaime Romero, seran uns dels favorits. Els 2 algerians, Yacine Chalel i Lofty Chambaz, que venen també cada any, ja són habituals que venen. Tenim la parella del Dublin Port Track Team, el danès Anders Finboy i l'irlandès André Nguyen. Tenim la parella d'argentins del Tirret que estan aquí, que venen de fer molt bon resultat a la cursa de Lyon, el Facundo Lezica i Joan Gabriel Ruiz, otro de los favoritos hoy en la Madison. Tenim la parella d'italians, Quaranta i Gali. I pel que fa a les noies, doncs també tenim una parella molt favorita que està aquí avui, Francesca Selva amb la danesa Amalie Winter. Com no podem oblidar la catalana Laura Rodríguez, que farà parella amb Isabela Escalera, una altra gran parella que tindrem aquesta tarda a les Madisons. Les italianes Valentina Scandagara i Sara Fiorin. I aquest any també per primera vegada ens participa Suïssa, no havien vingut mai, amb una parella de noies també a tenir en compte, la Michelle Andrés i l'Helena Metro. Això pel que fa als òmniums i proves de fondo. També en la prova de l'òmnium femení, Júlia, que també està per aquí, una de les nostres habituals també, i gràcies al Team Tirret, que està aquí avui representat amb les 2 noies italianes i els 2 argentins. Gràcies per ser aquí, Erika, gràcies. A mi vaig proposar que ens acompanyessin a la presentació. A més, ens han portat les seves bicicletes de l'equip Tirret, que utilitzen, i després farem una foto tots junts al final. Pel que fa als velocists, aquest any vull destacar que tenim una grandíssima participació en velocists homes, com no havíem tingut mai, 18. Perquè hem tingut les 2 baixes dels velocists d'Uzbekistan, si no eren 20, ens hem quedat amb 18, però tot i així, una participació que no havíem arribat mai en velocitat. Per primera vegada tenim el Michel Esparro, que és la primera vegada que ens ve a córrer aquí. Welcome, Michel. A destacar entre els velocistes els espanyols Alejandro Martínez, campió d'Espanya, i Pepe Moreno. A destacar Conor Rowley, l'irlandès que ve de guanyar a Lyon, i el Michel que el tenim aquí, que ve de fer segon també a la cursa de Lyon d'aquest cap de setmana. Sense oblidar els catalans que tenim velocistes, Itmar Esteban i Gerard García i Manel Cusac. Entre les noies, indiscutiblement, l'Helena Casas serà una de les grans favorites, la catalana corredora de casa, però aquest any es trobaran 3 grans rivals que també molt agraïts, que ens ha vingut per primera vegada també la selecció de Gran Bretanya, amb 3 noies velocistes i amb 2 nois velocistes.
que esperem que li posaran les coses una mica més difícils a l'Helena, però tot i que segur que lluitarà també pel Keirin i la velocitat. I res, això és una mica el repàs del que tenim més important de corredors, i ara sí que us presento a la Francesca Selva, que és campiona d'Itàlia de ciclisme de pinyó fixa, ve de fer segona, tercera, quarta a Lyon, ha participat a la Copa del Món de Cali, té una medalla d'argent a Cali, de la Copa del Món, el Facundo... No, una foto per la... Sí, una foto. També venen de fer molt bons resultats a Lyon, ara ens ho explicaran també. És un habitual al Mundial, està preparant també el Mundial, setè al rànquing de Madison, UCI, si no m'equivoco. I tenim el Michel Esparro, que ve de fer segona a Lyon, que també està preparant el Mundial i que també ara que ens ho expliquin i que parlin els protagonistes, i jo us vull convidar aquí al i que si l'Albert o el tu també té alguna pregunta per ells. Marta, pregunta, que et coneixem. Sí, estic de la càmera. Sí, ja t'enfocaré. El que era la càmera. Bueno, al Michel li preguntes tu, no Francesca, cosa aspetti dalla gara di oggi? I tuoi rivali, come ti vedi? Speriamo intanto che non piova. Ah, prima cosa che non piove. Com tenim el temps? Sembra che... non lo so. El temps? No, comunque Sì. bene, la Madison è una delle, se non la mia gara preferita, quindi cerco sempre di dare il meglio. Con Emily non è la prima volta che corriamo assieme, quindi puntiamo a fare bene. Siete una delle coppie oggi a... Speriamo. E l'olio? L'olio domani vediamo, è sempre... Que la Madison és una de les proves que li agrada més, la seva prova favorita, que és la Madison, que la fa amb la danesa Amalie, que ja venen de córrer juntes en diverses proves internacionals, i que sí, que tenen molt a la Madison per aconseguir la victòria, i que seran una de les còpies de referència que estaran vigilades. I per l'Òmnium de demà? L'Omnium è sempre una gara difficile perché sono molte prove, però non sono al top della mia forma, ma comunque credo si possa provare a far bene domani, sicuramente. Poi siamo in due anche in gara, quindi sicuramente ci diamo una mano. Lavoro di squadra, brave. Cosa ci spieghi? Cosa aspetti? Oggi Madison chi vedi più... No, Giorgio. Ai, perdona! Bueno, però també parla italià. Sí, perdona. Pareja, tener en cuenta también con tu compañero que está aquí. ¿Qué? ¿Las rivales? ¿A quién ves? No, la verdad que venimos de hacer buenas Madison, así que queríamos tratar de ser nosotros, no los protagonistas, y salir a buscar una carrera. Creo que la posibilidad de hacer un podio está, y por qué no estar en lo más alto también. ¿Me permites? ¿Qué opináis de la pista? ¿Qué opináis? No, la pista es hermosa. Siempre nos gustó. Hemos venido también a entrenar el año pasado. Cuando faltaban una semana para el Mundial, elegimos Barcelona como pista, así que... ¿Una pista rápida? Sí, una pista muy buena. Mr. Sparrow, why did you decide to come here for this event? Very good recommendations from my friends and ¿Tus amigos se lo recomendaron? ¿Dijeron que era bueno? yes, very great recommendations from other cyclists and my teammates who've been here before, either to train or to race. They've always said good things. O sea, tenía buenas recomendaciones porque otros compañeros, miembros del equipo y otros habían venido ya a competir o a entrenar y le habían dicho que era una buena pista. Yes, and yeah, it's a nice time of the year for racing. There's a few class 2s, Es una buena ocasión para competir para esta prueba de nivel 2. yes, so
was a great time to come along. Yeah. Es un buen momento para venir. Pues, welcome. Muchas gracias. Señoras y señores, Bueno, yo quería decir una cosa. Si tenemos la suerte de que el tiempo nos acompaña, los tiempos serán espectaculares. Rápido, sí. Porque tendremos la presión atmosférica relativamente baja y hace un par de años ya tuvimos Récord de pista. 2 o 3 récords de los Juegos Olímpicos de Muchos años. aquí. have you understood, Sparrow? If the conditions of the race, if it's not raining, it could be a very good day because of the conditions of the pressure. Because 2 or 3 years ago we have had a very, very good records. A lo mejor los tiempos de los Juegos Olímpicos de Barcelona si mejoraron. Allora mentalizzate bene che avete la possibilità di avere un record. Bueno, yo creo que la última palabra el presidente no viene a dir. Després farem una foto. Vale, Pues luego sí. hacemos fotos. Gracias. Senyor Vilaplana. Sí, repeteixo la satisfacció per com s'ha organitzat, per la participació i pel nivell que tenim. O sigui que gràcies, Francesca, Fausto, Michel, y a vosotros también por acompañarnos hoy aquí. Esperamos que la lluvia se quede en casa y que nos deje trabajar tranquilos, tener una buena competición. También es cierto que una ciudad como Barcelona, con un trofeo como este y con una participación del nivel de este año, creo que las autoridades deberían tomar nota y preparar una instalación acorde con la ciudad y con la participación, y que cada año no tengamos que depender de las condiciones atmosféricas para poder desarrollar esta competición que tanto nos gusta i que con tanta il·lusió la preparamos. Per això nosaltres insistim i us tornem a donar les gràcies per ser avui aquí amb nosaltres. Molta sort i ens veiem aquesta tarda i demà a la pista. The Gràcies. satisfaction of the president for the participation, for the different level, and he's asking always, repeating, we need a roof for the velodrome because we not have always the same problem of the risk of the rain. No? Thank you. Congratulations y aplausos a todos.